Tradicionalment, com una de les catedrals del vi, el celler modernista de Pinell de Brai és una de les màximes expressions arquitectòniques del cooperativisme agrari a Catalunya de principis del segle XX. La seva construcció s'encarrega a César Martinell l'any 1919, qui utilitza tots els elements de l'arquitectura tradicional catalana, l'estètica modernista i ho enriqueix amb les innovacions tècniques del seu mestre, Antoni Gaudí. La llum que es filtra entre els finestrals, la planta que recorda l'església i la sensació d'amplitud recrea l'interior d'una catedral gòtica. Però més enllà de la bellesa arquitectònica de l'edifici, Martinell crea un espai funcional destinat a la producció de vi. Per això incorpora innovacions tècniques importants que es concreten en la construcció de l'estructura de les naus basada en els arcs parabòlics de maó, la situació de les finestres per a la ventilació de les naus, els cups subterranis cilíndrics i separats per cambres aïllants ventilades i, finalment, la composició i textures de les façanes. L'element més característic del celler de Pinell de Brai és, sense dubte, el fris de ceràmica vidriada de la façana dissenyada pel pintor Francesc Xavier Nogués, on se succeeixen escenes de la verema i de l'elaboració del vi i de l'oli. Ens trobem aquí davant del Sindicat del Pinell, un edifici que alguns anomenen la Catedral del Vi, però no tenia res que veure amb qüestions religioses, sinó que es tractava de fer un celler i un molí d'oli, on els pagesos del Pinell poguessin venir aquí a elaborar i comercialitzar les seves collites. De fet, tot això va començar l'any 1911, quan a instàncies del capellà del poble, mossèn Francesc Ferreres, es va crear una societat de socors mutuos, que es deia Societat de Socorros Mutuos del Sagrado Corazón. Llavors els socis, podríem dir, més importants d'aquesta societat, els terratinents del poble, uns anys després, l'any 1917, van crear un sindicat agrícola, que era Sindicato Agrícola, que estava escrit a la Confederació Social Agrària de l'Església. Llavors, els membres d'aquest sindicat va ser que van decidir construir un edifici com aquest, o sigui, com a celler i molí d'oli. I les obres van començar l'any 1919. O sigui, de fet, l'obra es va encarregar a l'arquitecte de Valls, César Martinell, i amb els crèdits del Banc de Tortosa, el Banc de Valls i el Banc d'Espanya van començar les obres. Això va ser l'any 1919. Les obres se van encarregar a l'arquitecte de Valls, César Martinell, i amb uns crèdits del Banc d'Espanya, el Banc de Tortosa i el Banc de Reus van començar les obres, que estava pressupostat en 1.075.000 pessetes. Però a mesura que s'anava aixecant l'edifici, la gent, molta gent del poble, estaven com espantats, dient, bueno, però què és això? Això és un molí, un celler, però si això no ho podrem pagar mai. Llavors, la Junta, en aquell moment la Junta ja del Sindicat, van parlar amb Martinell per intentar eliminar alguns elements que es consideraven ornamentals. O sigui, es tractava d'un dipòsit d'aigua que estava dalt de tot de la teulada, com si fos un campanar. Després hi havia una marquesina a la porta principal, un grup escultòric a la clau de volta i, sobretot, el fris d'en Xavier Nogués, el fris que ara veiem que ocupa tota la façana principal. Però quan Martinell li va dir a Xavier Nogués la qüestió d'eliminar el fris, Xavier Nogués li va dir bueno, que ja estava pràcticament construït, que no es podien tirar enrere, total, que van arribar a un acord, de manera que el fris aquell, les rajoles, van arribar al poble d'incògnit, ho sabien molt pocs, les van guardar en un lloc de l'edifici i van estar amagades pues, fins l'any 49.
L'any 49 va ser quan les van treure i les van col·locar. Bé, l'edifici, com podem veure, consta de tres naus paral·leles, la nau central i dos naus laterals. I al darrere, com si fos una nau transversal de les esglésies, hi ha una altra nau que era la dedicada a elaborar el vi. I de les naus aquestes, la de l'esquerra estava dedicada al molí d'oli. De fet, durant la Guerra Civil, l'edifici, quan els nacionals van arribar al poble, van guardar material de guerra, explosius, a la nau dreta del sindicat. I en un moment determinat, no se sap massa la causa exacta, aquest polvorí va explotar. Això va provocar que caigués, que volés, tota la teulada de la nau dreta. Va caure també un arc, el que està més a la vora de la porta, i es va malmetre una finestra. Tot això, doncs, després de la guerra, es va anar arreglant. Perquè, a veure, el poble, després de la guerra, el que van fer molts pagesos és arrencar les oliveres centenàries per fer carbó, i van plantar vinya. El preu del vi també va pujar moltíssim aquells anys. De manera que, bueno, que en uns anys el sindicat hi havia diners per fer totes aquestes reparacions. I sobretot hi va haver diners per pagar el que no s'havia pagat encara de l'edifici. De manera que els creditors, en aquell moment, potser per manca també de papers, van arribar a un acord amb la Junta del Sindicat per pagar amb 500.000 de pessetes tot el que estava pendent. O sigui, de manera que l'any, això va ser l'any 44, van pagar 500.000 de pessetes als creditors i va quedar liquidat el deute del sindicat. Bé, han passat 100 anys des que es va iniciar aquesta obra i durant aquests anys ha canviat molt la situació econòmica i social del Pinell. L'agricultura pràcticament avui és residual, té molt poca importància, de manera que l'edifici aquest també ara d'alguna manera ha canviat la seva funció. Ara no es fa absolutament res des del punt de vista agrícola, no? O sigui, les olives, els socis de la cooperativa, porten les olives, les deixen al magatzem del costat i quan n'hi ha suficients, en un camió les porten a moldre a cooperatives de les Terres de l'Ebre, no? Avui en dia la importància que té és sobretot a nivell turístic. O sigui, els socis de la cooperativa, la junta directiva, ha arrendat l'edifici a l'empresa Pagos d'Ibera, de Xerta, i aquests són els que s'encarreguen de les visites turístiques que es fan cada dia, i els caps de setmana funciona també com a restaurant. O sigui que la funció inicial del sindicat ha canviat totalment. Bé, el fris de Xavier Nogués fa referència a algunes escenes de la vida del camp, o sigui, surt reflectit la verema, l'elaboració de l'oli i també un grup de pagesos que van de cacera i estan celebrant el dia al camp. Algunes d'aquestes rajoles es van trencar amb el trasllat o el que sigui. Per això es veu algun lloc de la façana que ja es veu que manquen ceràmiques. Però precisament perquè no estaven instal·lades durant la Guerra Civil no es van fer malbé per aquest motiu, no? Ja que es van instal·lar l'any 49.
benvinguts a la Catedral del Vi. És un edifici, aquí, Catedral del Vi, ara se'l coneix en este nom, però en aquest edifici aquí al Pinell ha sigut sempre tota la vida el sindicat, no? La cooperativa. A nivell arquitectònic, veureu que està organitzat molt particularment. Són tres naus que des de la façana es veuen molt bé, una nau principal, una nau a la dreta i una a l'esquerra, i després aquestes tres naus estan unides per la part posterior per una nau transversal. Per tant, l'organització d'aquest edifici el que fa és que tinguem dos naus dedicades a lo que era antigament la producció del vi, una a la producció de l'oli, i una nau transversal que uneix aquestes tres, que era més la zona de treball. A nivell de l'edifici, en aquesta nau principal, que és allà on estem situats ara mateix, hi ha un element arquitectònic que destaca, no només per la seva bellesa, no?, i espectacularitat, que són aquestes arcades parabòliques, sinó també destaca per ser un tret diferencial també d'altres edificis modernistes, o bé de Martinell o d'altres arquitectes de l'època, però aquí al Pinell sí que tenim aquestes arcades parabòliques que el que fan és donar justament este sentit, no?, de catedral, no? I és una mica també este nom que se li ha vingut a donar anys després com a referència a la Catedral del Vi, perquè tenim aquestes altures, aquests espais molt més diàfans, aquestes entrades de llum, no?, que al final donen aquesta sensació com si estéssim dintre d'una catedral. Ens podríem imaginar una catedral gòtica, però aquí no hem d'oblidar, pues, que la funció d'aquest edifici era una funció agrícola, que era la de producció, en aquest cas, de vi i d'oli. D'aquí ve una mica la nomenclatura de catedrals del vi, i concretament en aquesta, pues, la Catedral del Vi. Pel que fa a la producció de vi, que estem en aquesta nau principal que estava dedicada a la producció de vi, la nau que també tenim a la nostra dreta, veureu que més enllà, no?, d'aquests elements modernistes, no?, però d'aquesta espectacularitat visual, no?, atractius, més enllà d'això hi ha un rerefons que era ajudar el pagès a produir. I això, aquests edificis no ens hem d'oblidar. Avui en dia els visitem turísticament perquè són molt bonics, però tenien una funció i realment estan pensats per afavorir, pues, tot el que són aquests processos de producció i, per tant, per fer la vida més fàcil als pagesos i productors. No va posar un exemple. En el cas del vi, està tot pensat per a moure el fruit sempre per gravetat, igual que en el cas de l'oli. És a dir, passem els agricultors de produir vi a les seues cases, d'haver de moure tot el fruit constantment, de no tindre maquinàries, de treballar en un sol nivell. El fet d'aquestes altures que té l'edifici, en aquest cas el sindicat, no?, ja està organitzat de manera que la producció del vi començava a la part més alta del celler. D'aquesta manera, una volta dipositem, en el cas del vi, el raïm a la part més alta, ja per gravetat acabem la producció, fins que tenim el producte fet a baix els truix, que seria ja, i en tindríem el vi. En el cas del molí d'oli passa exactament igual. Després, si ho visitem, veureu com per la sala de les olives, l'antiga sala de les olives, que avui dia és un restaurant, era per allí on se dipositava, en aquest cas, les olives, i també per gravetat, ja caien just al mig del molí, això que vol dir que no les hem d'aixecar, no les hem de posar dintre el molí, sinó que ja cauen per gravetat, fins que tenim l'oli completament acabat als dipòsits. El que fa al fris de la façana és un dels elements més importants, podríem dir, a nivell artístic, no? L'edifici en si ho és, però el fris té molt valor. És un fris de Xavier Nogués, que al seu moment era un element totalment decoratiu, no?, i que també hi va haver una mica aquesta qüestió a nivell dels pagesos que estaven promovent, o de les cases, no?, que estaven promovent la construcció del sindicat, no?, de si realment
feia falta gastar tants diners, no?, per un element que al final no necessitaven per produir l'oferís, no necessitem ni per fer vi ni per fer oli. No? Aquí va haver una mica de disputa, se li va demanar a Martinell al seu moment que no col·loqués l'ofrís, perquè també anaven baixant el que eren els ajuts en aquella època i per tant tenien la por de no poder assumir econòmicament el cost d'unes peces del nogués com era el fris. És una curiositat, no? Però el fris no es va posar al seu moment. Martinell sí que el va portar aquí al poble sense saber-ho i es va posar anys després, que per este fet també es conserva, no? Perquè hi ha un impàs de temps entre que s'acabi la construcció del sindicat i hasta el moment, hasta els anys 40 que es posa el fris, hi ha tot aquest impàs on hi ha la Guerra Civil, la Batalla de l'Ebre, i probablement no s'hagués conservat el fris en l'estat que el tenim avui en dia. Bueno, destacar que és un dels elements artístics que es manté, no?, i està en aquest bon estat degut a aquesta anècdota. Dintre de lo que és tot aquest impàs de temps, no?, en què arriba el fris aquí, en què els mateixos veïns d'aquí del Pinell no ho saben, al moment que es col·loca, clar, passen anys. I de fet, al moment que es col·loca el fris, se recupera aquesta imatge, no?, de la façana que realment havia planificat Martinell en tots els detalls, no?, i detalls quotidians com són els que estan mostrats, no?, en aquestes rajoles, perquè no deixen de ser, sí que estan relacionats a cada part del celler, si us fixeu, el fris no és igual, cada nau que està situat, els motius del fris estan relacionats en la producció d'aquella nau. Si mirem la nau esquerra, des de la façana, veurem com els motius del fris són més típics del que fa la producció d'oli. Per què? Perquè és la nau on està situada el molí d'oli. En canvi, esta nau central i la de la dreta veurem motius on està més relacionat el que fa la producció del vi. Tot i així, també tenim una taula de caçadors, tenim escenes, no?, que molt particulars i que als pobles, pues, són molt representatives. En referència als personatges que surten al fris, hi ha escenes, no?, que criden més l'atenció, com el senyor en la bota del vi, la gresca, no hi ha ningú trist al fris, són cares alegres, són escenes molt del dia a dia, però que reflexen també que en molt poc, no?, se pot ser molt feliç. I això d'alguna manera també està plasmat, els colors, està, tot el que tenim està dintre d'aquesta corrent modernista, jo crec que també marca aquest caràcter, no?, d'una època de voler ser avantguarda, de voler més del modernisme, de voler posicionar econòmica i socialment un pas més. No? I el fris no deixa de reflexar aquest esperit, no?, d'aquella època que va fer que just avui en dia tinguéssim edificis com este. És impensable plantejar construccions d'aquest tipus, impensable. O no ho hauria de ser, no? Però si avui en dia anéssim a fer una obra com la Catedral del Vi, jo crec que ens dirien esteu bojos, no? I en canvi en aquella època ho feien i segurament amb menys recursos dels que tenim avui en dia, no? I aquest esperit tan modernista està plasmat en tota aquesta vitalitat, també està plasmada al fris de la façana. La situació de la cooperativa, quan jo vaig agafar el càrrec el 2008, és a dir, ja fa molt temps, cada vegada hi ha menys pagesos aquí, perquè al Pinell, vull dir, mira, jo sóc la presidenta i ja us ho he comentat que sóc mestra, doncs llavors, quin és el problema que ens trobàvem? Que cada vegada entrava menys fruit. Mantenir aquest edifici, doncs té els seus costos i això ens va... Ens va presentar l'oportunitat del 2013 de fer un conveni de col·laboració amb Pagos d'Ibera, que són els germans López, coneguts aquí a les Terres de l'Ebre, i on ells explotarien turísticament aquest edifici que té tot aquest encant.
Llavors nosaltres ho vam passar per assemblea, ho vam comentar i tots els socis vam estar d'acord. Ells gestionen això turísticament, en altres ens donen una compensació econòmica, ens gestionen el que és el tema de l'oliva i l'oli, que ells venen a la botiga. Tema de vi actualment no se'n fa gens aquí a la cooperativa perquè està, bueno, ha sortit ara fa poc ja la moda de fer cadascú el vi en petites cellers i fes vi ecològic. I l'ametlla ja feia molt temps que la gestionàvem en Unió i aquesta és la situació actual. Fa des del 2012-13 van començar a fer un pla amb una col·laboració que va tindre de l'obra social de la Caixa, que va fer tota la remodelació de les Caubis per a habilitar la cooperativa per a poder ser visitada i poder tindre aquest ús turístic, que és l'encant, perquè per desgraciadament jo crec que en 10-15 anys ja només tindrà aquest ús, l'ús turístic. És la nostra joia, és el que nosaltres diem al sindicat, però agrícola no tindrà gaire més futur.